dia, bona tarda, bona nit, benvinguts a La Borrada un dia més. Xavi, com estàs? Bé, estic, bueno, t'estava comentant abans, estic una mica tullit, perquè porto uns dies viatjant i bastant cansat, així que... Quan no ho estàs? Bueno, també és cert que sempre tinc alguna malaltia o alguna merda, no? Hi havia un capítol que estava com a morint-me de tos. Bueno, aviam, que... ets Xavi, ja ets merda en general, o sigui, ja no... Començo fort, avui. Abans de no preparar el capítol, anem a insultar-nos i a tirar merda, ja no, està. Avui no sabem què dir, estem els dos bastant out i va, comencem insultant, sí. I a prendre per sac. T'imagines que fos, o sigui, realment que la gent li encanta aquest capítol, que el tema de la natura, com que ho estava explicant molt, però a la gent no li importa, i aquest capítol que hem preparat menys, que estem com a cansats i tal, i que ja, l'últim capítol, ja. Hem arribat fins aquí al final de temporada. Sí. Bueno, potser només ens escoltaran aquí els primers 5 minuts, bueno, ara no portem ni 2 minuts, i tancaran, ja està, no volem sentir res més. Ja n'hi està. Bueno... Què tenim al menú d'avui, Sergi? Què tenim avui? L'últim menú, l'última cena. Últim menú de temporada. Hi ha una part que és bastant alimentària, que és menú, realment. És veritat. Però primer parlarem d'una notícia que tu t'afecta de prop, a Donosti, que volem construir algú que ja ens explicaràs. Després tu acabaràs també parlant de carn o de no carn. Aquí és el dilema, o la qüestió. I jo parlaré de Jurassic World. Uau. Està molt en boga, la pel·lícula ha sortit fa 10 dies, bueno, per quan es publiqui això haurà sortit fa 20 dies, però bueno, és Jurassic World, se n'ha de parlar, i com ho vinculem amb la natura, molt bé. Això és el que veurem d'aquí una estona. Molt bé, al final tot va sobre el menjar, no? Al final, carn, Jurassic, tal... Sí, bueno, clar, alguna persona o algun dinosaure es mengen la... En la pel·lícula, ja tenim connexió, no cal buscar-les, sí, en el fons, ja. Només, la idea de desextingir espècies és per provar la carn exòtica de dinosaure. Clar, quin gust tindria, segur que seria això. En el fons, el sabor que tindria és de pollastre. Un T-Rex i un Velociraptor tenen gust de pollastre. Sí, trobes? Home, són els antecessors de les aus. Tu t'imagines? Els ocells són dinosaures. Però bueno, sí, no fem spoilers, que tocaré aquest tema també en la meva part. Tu t'imagines? Joder, estic fatal avui. Una roba està del kebab que va girant, però és que tingués car de Rex, o sigui, com una pila supergran, saps? Que va girant i que allà té... Seria immensa aquella pila de kebab. Kebab Rex. Que bo. Valdria com a 1 euro més o així, saps? O sigui, la diferència seria que el de pollastre te costa 5 euros i este 6 i mig. Tiranodoner. Bueno, la notícia, Xavi, aviam si la pots dir bé també un altre dia, fem dos seguits, aviam què tal. T'imagines? Dos notícies seguides del titular. Estaria guai. M'acabarien trucant d'un d'acer o alguna merda d'aquestes. Bueno, no ens passem, però vale. On de vas, capos? Surf 30 és el medi, vale? Està relacionat amb el surf, ¿vale? Però relacionat amb surf i ecologia, ¿vale? O sigui que... Vale, bueno, ja solen ser els conceptes que solen anar bastant lligats, perquè la comunitat surfista sol ser bastant conscienciada en aquest sentit. Jo crec que sí, al final és un esport que es practica en un medi natural, per tant, estàs molt vinculat al medi on estàs, no? I hauries de tenir una certa sensibilització, però bueno. Notícia, diu, científicos advierten sobre los efectos de la construcción de la ola artificial en Donosti, ¿vale? Eso es 30. Vale. Bueno, resumint molt, hi havia un projecte de cara de l'Ajuntament per a construir un projecte d'oles artificials, és a dir, un projecte d'aquestes que crea les oles, una mica de demanda, te fa unes quantes onades cada minut, tu pots anar i fer surf, però el tema és que el projecte estava situat a 4 quilòmetres de la costa, ¿vale? Per tant, una mica absurd fer una inversió en energia, en aigua i a part destrossar un ecosistema, de cara vaig a això, a 4 quilòmetres de la costa, no? És una mica, joder, emergència climàtica, hola? Sí, bueno, no, i lo curiós és que si almenys la zona de Donosti no fos una zona, una meca per al surf, dius, mira, per fomentar el turisme es podria entendre fins a un cert punt. Però dius que Donosti ja és un gran lloc per fer surf i tota la costa basca. A veure, parlem-ne. Exacte. Mira, si fos a Madrid,
continuar sent un projecte que té un impacte hídric i energètic alt. Però es podria entendre més a nivell social perquè allà no tens onades, perquè no tens mar a Madrid. Bueno, és el que han fet ja amb les pistes d'esquí. Exacte. Hi ha pistes d'esquí en un centre comercial a Madrid, o a prop de Madrid. Bueno, això ja. I aquí hi ha molts de punts, eh? Ho estic simplificant molt, però bueno. Però és que en Donosti, clar, què va passar? Se va fer un informe alternatiu a tota la comunicació que hi havia per part del projecte de l'Ajuntament, i es va... L'Ajuntament i el projecte, l'informe que havien fet devia ser prou favorable per la construcció de la instal·lació. Exacte. Exacte. Pràcticament, vaig fer una broma, no? Però pràcticament tindries a l'Àguila Perdicera anant a veure l'espot de surf i, per tant, és una cosa bona per a ella, saps? Exacte. I et trobaries taurons i tonyines també perquè la biodiversitat marina també s'instal·laria allà. Clar. Què passa? Sí, és molt bé el que has dit, eh? Què passa? És una zona de campiña atlàntica, ¿vale? És una de les últimes zones de campiña de Donostia, ¿vale? Que hi ha al voltant de Donostia. S'han identificat 117 espècies d'aus, de les quals 33 estan incluïdes al catàleg basc d'espècies amenaçades. Ja, compte. Ja, això està inventariat. Això és el que té la ciència, no? Que dona aquest tipus d'informació, no? La ciència. Ciència, uau. La ciència, ho ha dit. Ecologia. Ciència, tengo números, tengo espècies, aquí. Uau. Avui serà... Serà dur, avui. I ara, bueno, a part, és superimportant, és un corredor obert. I ara te pregunto, Sergi, què és un corredor obert? No és una persona que corre i que fa comentaris ofensius a les dones, wow, ni que fa bromes sexuals. Estàs molt bona. Això ja no ho és. Estàs molt bona. Això no és un corredor obert. Partim d'aquesta base. Un corredor obert és una zona de connexió entre diversos espais naturals generalment protegits i que serveix aquest punt de connexió de moviment entre espècies. Els corredors verds són molt importants en moltes zones. De fet, a Barcelona, per exemple, passa, perquè diguem que hi ha diverses àrees naturals a l'àrea prop de l'àrea metropolitana, però estan absolutament aïllades. Hi ha Collserola, hi ha Serralada Marina, hi ha Sant Llorenç de Montllobac, hi ha la nova zona del Besòs, que potser és un corredor verd, per Marina i Collserola, hi ha Delta del Llobregat, però tots aquests amb tota la urbanització de les ciutats, les carreteres, etc., queden absolutament aïllades. Llavors, un corredor verd seria un espai natural suficientment gran que permeti la connexió entre aquests espais. I entenc que la zona on volen construir aquest parc de surf d'onades artificials just està en un corredor verd o corredor biològic. Exacte. Clar, això dona molta importància en temes d'ecologia, és important un corredor perquè al final és un flux d'individus, de diferents poblacions, de diferents espècies, no? Al final fa que els nínxols, bueno, que els espais ecològics estiguin connectats, no? És bastant, realment és important. Però sí, permet impedir l'aïllament de les espècies, amb la qual que no es generi una, a nivell genètic, un aïllament, una... Ara em sortirà una... Bueno, que es reprodueixin entre si... Endogàmia. Emparentats, exacte, gràcies, endogàmia, no em sortia la paraula. Llavors, també la presència d'aquests corredors evita això. Exacte. Per tant, tenim un projecte que bueno, que a nivell social no és estrictament necessari, perquè és un parc d'olles privat artificial, ¿vale? En una zona... En una zona on es fa surf? Sí, a 4 quilòmetres de la costa, literalment. I que, a més, està en una zona rural que té, hem vist, una gran quantitat d'espècies, algunes de les quals estan en perill d'extinció o amenaçades, té comitats de màfies i té un corredor verd. Jo crec que el tema era bastant clar. Quin ha sigut una mica el detonant ara d'aquest comunicat o d'aquesta notícia? Que, a part d'això, de l'informe, hi ha hagut adhesions d'una multitud d'acadèmics i investigadors, doctors en biologia, experts en gestió d'espècies, de diferents llocs, de Barcelona, Girona, de França, Itàlia, el País Basc. Per tant, això ja canvia una mica, no? Perquè ja no és los hippies que estem allà dient «Ei, no, no hagués esto, está mal, no, caca, no». Putos hippies, putos ecologistes. No són putos hippies queixant-se de tot. És un informe alternatiu, complet, perquè una vintena o més d'una vintena d'acadèmics i experts en àrees de gestió de fauna i de biologia donen suport sense tindre connexió directa al projecte ni a la comunitat que hi ha allà. Joder, I amb rigor científic.
Ja no és només que sigui un projecte, un informe alternatiu, que a vegades si ve d'un sector ecologista o un sector contrari, es pot dir que és partidista, però venint del sector científic hi ha arguments, hi ha bases sòlides i hi ha rigor. O se suposa, Sí, però pues. Per tant, diguem-ne que és un sector més fiable. sí, hauria de ser més sòlid, no? O tenir una base, el que dius, Correcte. una base científica. Pues esta és la notícia. Si la gent vol buscar-la, ja em ficarem la screenshot a YouTube, o he llegit avui bastant bé el titular, per tant, hauria de ser fàcil de... No, no, però hi haurà l'screenshot en la pantalla, o sigui, cap Clar, problema. exacte. Així Això. que no molt més a dir, jo crec que està bastant clar en temes de canvi climàtic, no té sentit que estem a 2022, estem patint una onada de calor bastant forta, bastant intensa, Estem en període de sequera o quasi, algú pot generar incendis, un espai a plens incendis. A exacte. Catalunya estan dient que n'hi havia o han coincidit fins a 30. Tenim el de la Sierra de Culebra a Zamora, que està sent de moment el pitjor de tot del que portem d'any a Espanya. Llavors, generar un espai amb tant de consum d'aigua, diguem-ne que potser tampoc és que sigui ètic. Clar, no és el moment. Hòstia, No potser és el moment. fa 10 o 15 anys que no érem tan conscients del tema del canvi climàtic. 15 anys, per dir-te alguna cosa. Però és un període així, pues, tirar Encara. endavant. Però ara ja tenim bastants tocs d'atenció de que hem de canviar alguna cosa del nostre comportament. O sea, no pot ser simplement fer coses Sí. una mica millor, perquè això no és una solució. No, aviam, a no ser que ja fer això, que sembla un pas enrere, després posés algun pas endavant per algun altre motiu, perquè va associat a una dessaladora o coses que sigui, bueno, mira, explica bé el projecte, quins beneficis pot aportar i ja està. Però si no, no és el moment. Perquè es beneficin 10 persones no és el moment, realment. Exacte. No, jo no crec que sigui un projecte que beneficiï en general a la població de Donostia. O sigui, no és un projecte comunitari, no? Al final és una cosa molt, molt, Sembla que molt no. concreta. Sembla que no, però bueno, si algun dels al·ludits que volen fomentar això ens escolten i que ens diguin el què. Aviam si tenim la seva opinió. Exacte. Fer un comentari, no, però... Ah, exacte. No, pero el buitre I leonado se ha visto que hace nidos en la cresta de la dentro del ola. agua. Bueno, llavors, bueno, canviem de tema, Xavi, passem també d'una notícia que afecta el canvi climàtic a una altra que també pot afectar el canvi climàtic. No? Equilibrio. Canviem de Doncs secció. tornem ara. Tornem. Xavi, és el teu moment i crec que avui portes un tema, així com jo vaig portar un tema polèmic el mes passat, aquest també pot ser bastant polèmic, crec, no? Exacte. Crec que sí. Crec que ja despedim la season. Bueno, falta la teva secció després, però continuem una mica generant temes polèmics. Però nosaltres ho fem des de la evidència i des del coneixement, així que està cool, està cool, està lindo. Avui Vinga, parlaré va, tira, tira. del consum de carn. Consum de carn i la seva relació amb el canvi climàtic, ¿vale? Bueno, jo ja saps, Sergi, que jo sóc com a hierbas, hippie, ovoelàctic vegetarià, no què sé. No, dir-li com vulgues, li robo el menjar del vaque, si vol, dir-li com vulgues, tio. No, no menges la gallina, però et menges el seu futur. Sí, al final l'acaba putejant més, saps? A veure, bueno, es va publicar un article, un informe científic molt interessant, que és un estudi que va demanar el Ministeri de Consum, ¿vale? A una auditora externa, i hi ha una notícia molt interessant que va publicar el Sato Diario, que feia una mica d'anàlisi d'aquest informe, ¿vale? Perquè l'informe al final és bastant, bastant complex, però bueno, analitzaven principalment, és interessant que sigui el Ministeri de Consum, per tant, no és una font així de, no és, jo què sé, empresa vegana que sota està verda i penses, oh, Bueno, però el Ministeri igual... de Consum és, bueno, no, és Podemita, no? Però és Izquierda Unida, és verd, és ecologista, també és parcial. Què feia l'estudi? Vale, l'estudi feia era comparar diferents tipus de dietes. A mi m'interessa molt comparar dos tipus de dietes concretes, que són la vegana, ¿vale? Que tot és origen vegetal. Després hi havia la vegetariana, la mediterrània i la western, que la western és una dieta que es considera que menges base d'alimentació en carn, ¿vale?
que hi ha Bueno, una gran... bàsicament l'americana, Sí, nord-americana, sobretot, Estats exacte. Units, allà. Tal qual. Vale, i comparava aquestes quatre dietes en quant a la petjada de carboni anual, vale? I el que era molt, molt, molt interessant, a veure si ho explico bé, perquè no és gens fàcil. Deixa'm endevinar, deixa'm endevinar. Mira, la que tenia més petjada ecològica era la Western. Uau, sí. Ah, que sí! Sí. Ah, que sí! Només hi havia Ho sabia jo. una situació, perquè clar, ells comparaven si era menjar ecològic o no ecològic, si el menjar era, òbviament, vegetal o d'origen animal, però a més comparaven si era produït aquí a nivell nacional o quilòmetre zero o es comprava o se'n traia des de fora, vale? Per tant, una de les conclusions que van treure és que l'impacte, o sigui, la carn en si, o sigui, l'alimentació western, en general tenia més impacte. O sigui, tu podies, així ho explico, eh? Tu podies tenir una alimentació western i segurament tindries més impacte que una vegana, encara que la vegana comprés aliment de qualsevol lloc del món. Només hi havia una situació en la que la petjada de carboni d'una dieta vegana era superior a la western. I aquesta situació era si la vegana tot se produïa fora, és a dir, tot era comerç internacional, i la dieta western tot era produït a quilòmetre zero i a nivell local, vale? I ecològic. En aquesta situació, l'impacte de la vegana era lleugerament superior a la western, vale? Lleugerament superior. No molt superior, però bueno, lleugerament superior. Però aquesta és molt concreta, perquè implica que tu estàs menjant, com a vegà, tot el dia aguacates, o sigui, estàs menjant aguacates o històries de fora. Aquest és un dels arguments que els omnívors, diguem-ne, sempre fem entre cometes, a favor de menjar carn, encara que sigui un dia a la setmana, però de no deixar en absolut el consum de carn. I és que si la carn és d'aquí, però després mirem que les nostres dietes o les receptes vegetarianes i veganes et venen amb aguacate de Mèxic, espàrrecs a Xile, a kiwi de Nova Zelanda, dius, home, no té massa sentit. I que potser tampoc té sentit cultivar, bueno, els espàrrecs sí, en aquest cas, serien els de marge, per exemple, aquí, però cultivar l'aguacate a Andalusia o el kiwi a Galícia potser tampoc té cap mena de sentit per l'impacte que genera, perquè no són plantes adaptades al nostre entorn. Clar, això ja... Sí. Per molt que compensis després amb el tema del transport. Sí. Que sí, et ve de més a prop, però clar, tu digues els requeriments d'aigua que té un aguacate, que són monumentals, Clar, això en una ja... zona que no plou. És interessant, això, Així eh? està Doñana. Entre d'altres coses. Sí, entre Saps? O moltes... sigui, que en aquest sentit, trobo més sentit a qui practica una dieta vegetariana, però amb producte local, o local, produït aquí, però que són productes que hem tingut aquí sempre, o des de fa milers d'anys. Ho dic pel tomàquet i la patata que venen d'Amèrica, però ja estan com assumits Ja aquí, està liat. diguem-ne. Sí, Sí. exacte. Llavors, clar, és com, hòstia, obvi que menjar menys carn s'ha de reduir el consum de carn. Això és impepinable. Això està clar. Però aquí, abandonar-la per complet, depèn de què menges o quines receptes o quines les dietes i coses així, planteges, si et ve tot des de fora, bueno, Clar, és buscar un però... terme mig. Sí. Jo crec que l'important de l'estudi és que treu una mica el mite de que si menjar de fora té més impacte que menjar local. No sempre. Depèn de si és origen animal o vegetal, també influeix moltíssim. Crec que això és molt Sí, interessant. clar. I que els extrems... O sigui, l'extrem en què la western té menys impacte que la vegana, òbviament, les dietes vegetarianes tenen menys impacte en si a nivell de CO2, vale? Després hi ha molt, Òbviament, molt més impactes òbviament. socioeconòmics i moltes més coses que no entrem, No, que entraré ara. i els consums d'aigua que té la que té el, les vac bueno, vaques, porcs, sobretot la ramaderia intensiva. Exacte. Aquí també, no sé si això ho valora l'article, el treball aquest, si hi ha diferència entre la ramaderia extensiva i la intensiva. No Pues sé la si verdad es això ho que no valora. sabía que... Home, yo creo que a priori hauria d'haver-ne, ¿no? Porque al final... Home, en principi l'extensiva, diguem-ne, que és la més ecològica dins del que és, Clar, de fet, clar. tot el que es considera carn ecològica és en ramaderia extensiva, de Sí. vaques o vaques, cabres, ovelles, porcs o, ara em sortirà, o pollastres, que viuen en llibertat, semillibertat, en un espai obert, que inclús puguin tenir una certa funció ecològica, entre Clar, cometes. O sigui, clar. Jo imagino que sí, pel que s'ha de dius jugar amb això. tu, perquè al final la ramaderia extensiva actua com a ramaderia ecològica, no? O sigui, la producció, se suposa que l'impacte
Per exemple, si no tens que alimentar-la de pinso, òbviament no has de criar animals per a fer pinso. Per tant, l'impacte. Ni has de desforestar altres zones per fer plantacions de Panís, coses que sí, només són maïs. pel pinso, Exacte, blat de exacte. moro, soja, etc. Tal qual. Per tant, bueno, però jo crec que és molt interessant perquè trenca alguns memes o algunes històries de hòstia, però és que és millor sempre... O sea, serà sempre millor comprar local i intentar evitar la car quan se puga. Però no, no és tot blanc o negre, hi ha molts de matisos. Sí que és cert que, com dia, la comparació ha de ser molt exagerada. O sea, t'hauries de... Per tenir molt d'impacte en la dieta vegana, hauries de menjar tot de fora. I crec que és pràcticament impossible, a menys que... Sí, o sigui, és molt raro. Hauries de menjar coses molt, molt rares o demanar sempre coses molt rares perquè és que al final és una dieta vegetariana, al final la gran majoria de verdures són cultivades aquí, màxim a Andalusia o a Múrcia. Exacte, tal Sí, qual. aviam, sí, hi ha un impacte d'uns 1.000, 2.000 quilòmetres màxim, si arribes, que tampoc sé quina distància hi ha, però, collons. I tu m'has passat una notícia molt interessant que era sobre la producció de carn a Catalunya. La tinc per aquí, eh? Bàsicament Sí. vacuna, no? Exacte, tal qual. Hi havia un article de l'IRTA, si no m'equivoco, Exacte. que deia que la producció de carn a Catalunya n'estava al voltant de 5.500 o 7.500 litres d'aigua per cada quilo de carn, ¿vale? En termes És d'aigua. molta aigua, i més en una zona que ens falta aigua. Però és que, clar, però és que és 2 o 3 vegades inferior a la mitjana, que està sobre els Clar. 15.000 litres. O sea, molta aigua, eh? Per quilo de carn, estem parlant de Per 5.000 quilo de carn. litres i inclús així és com a 3 vegades inferior a la mitjana. O sea que... Sí, no, no. Aviam, aquí tampoc sé exactament quin tipus de carn o de ramaderia van analitzar, si era intensiva també o si era extensiva, però sí que és molt significatiu el fet de que, vale, aconseguim reduir molt el consum d'aigua, però clar, la quantitat d'aigua que s'utilitza per quilo De carn, de tot i ja carn de sent... vaca. És important, que has dit entre 5.000 i 6.000 litres Entre 5.500 i 7.500, aprox. i Vale? La 7.500. horquilla, el rang està entre 5.500 i 7.500. I la mitjana estàndard, que s'entén, és de 15.000. Perquè estem entre 2 i 3 vegades menys, aprox, Déu-n'hi-do. d'aigua. Fa que pensar, Ma també, ma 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 medalleta, medalleta. Això sí, això sí, això és bastant curiós. No he entrat molt en aquest article perquè al final estiguem 40 minuts parlant d'això, però em semblava interessant donar-li aquesta volta perquè és tot bastant, bastant complex i jo l'opinió que tinc personalment és que com a societat haurem d'anar una mica guiant-nos cap a un canvi d'alimentació perquè l'alimentació té moltíssim impacte. De fet, en temes de canvi climàtic, no, d'igual, perquè tenia per aquí una dada però no sé per on la vaig ficar, o sigui que... No, i el que també s'ha de tenir en compte és que a Sí. vegades és preferible una dieta vegetariana o, si no vegetariana, però flexitariana, diguem-li. Majoritàriament vegetariana, però amb algun aportament puntual de proteïna animal, entre cometes, independentment de si és ecològica o no. És a dir, que surt més a compte el menjar verdures d'un camp que no és ecològic, potser, que no una carn que potser sí que és ecològica, saber d'on ve. És a dir, també una mica tenir en compte això. Ara, que si tot pot ser ecològic, millor que millor, perquè ja no és només l'impacte cap al canvi climàtic, sinó l'impacte mediambiental a nivell de biodiversitat, a nivell de contaminació d'aigües, Exacte, etc. O sí. Hi sigui, ha molts també és clar. factors, El sí. problema és que hi ha moltes ramificacions i el transport és un altre d'aquests que s'ha de tenir molt en compte. De Llavors, fet, ara, bueno. això, ara he trobat el gràfic que et volia dir. Segons en aquest estudi que et dic que es va presentar, del canvi climàtic, el 45% d'emissions venien relacionades amb temes d'alimentació. I ja el segon rang era temes de mobilitat i transport, que estava sobre el 25%. És a dir, l'alimentació té un impacte molt alt en temes de canvi climàtic. És normal, som molta penya menjant cada vegada Ma, centenars ma, de vegades al massa dia. penya. Massa penya, igual, sí. Opinió impopular. Però sí, no, no, la veritat és que així com sempre posem el focus en la mobilitat, en l'alimentació també s'hi ha de posar i és el que podem fer nosaltres, el que han de fer les administracions i el que poden fer les empreses. O sigui, al final, com ja ho hem dit més un cop, o sigui, és el que cadascú pugui bonament fer, però és la força de tothom i és el punt de que no s'ha de culpabilitzar. Si una persona menja carn, no se li ha de dir que és un assassí.
I, saps? O sigui, també buscar una mica el punt Sí. d'empatia Sí, i cap moltes vegades a també les penso que decisions. no acabes convencent la gent que simplement la fas quedar malament i la fas sentir malament. O sigui, això no fa canviar Exacte. d'hàbits. Si I ets... des de molts sectors vegetarians o ecologistes s'ataca molt en aquest sentit. Per això hi ha molt de moviment reaccionari. Sí, I clar, això al no va de res. O final... sigui, és una cagada de comunicació. Sí, jo És crec que una sí. cagada. No pots culpabilitzar i no pots convertir en enemic a qui no segueix. Tot i el moment d'emergència climàtica en el que estem, que sí, que s'ha d'actuar ja, però no pots convertir en enemic directament. Sí, a Perquè mi el que estàs fent és tirar la gent en contra. per això l'eslògan este de Go Vegan me sembla bastant mal. O sigui, no em sembla un bon eslògan perquè no és com a que d'un dia per l'altre si se ser vegà, és molt difícil, implica un canvi intern. I que necessites un assessorament nutricional Clar, clar. a la vegada. Clar, i no és... És això, jo crec que acabes convencent quan ets constructiu, quan proposes noves mesures, quan... Home, critiques quan una cosa no s'està fent bé, però quan sobretot proposes noves mesures, intentes acompanyar a la societat en un canvi, però no simplement dir, està Dir, fatal. ho estàs fent malament, ens has de seguir. O sigui, al final això és el que ha fet l'Església Catòlica tota la puta vida. Sí. Si fas malament, te'n vas a l'infern. I Exacte. és un dels punts en què l'ecologisme i veganisme tenen en comú amb el sectarisme de l'Església, malauradament. Wow. No, perquè segueixen una estratègia molt semblant de si no ho fas bé, moriràs. Clar, T'aniràs a inclús l'infern. tenen en compte que molta gent abans de ser vegana era omnívora. Bueno, tothom era. Tothom, era sí, difícilment que ningú fos, que hi hagués algú que no fos omnívor. Sí, per tant, clar, tu crec que no pots culpabilitzar, i jo sóc ovolacte vegetarià, però jo crec que no pots culpabilitzar o fer sentir malament algú perquè potser jo fa uns anys estava menjant carn. Per tant, jo mateix estava en aquesta posició. No sé. Però bueno, és un tema superinteressant realment, tot el tema de l'alimentació. És... Doncs, si vols, Xavi, passem a la El carn de tema... dinosaure. Exacte. Ja tornem a estar aquí, la vorada, el vostre podcast de confiança. La vostra emissora. La burrada. Yeah. Amb Sergi Vila i Javi Curto. Això hauria de ser una veu externa, Sí, això hauria de però... ser al principi de tot. Després el missatge del nostre patrocinador, amb el que guanyem molts diners. És conya, tornem a estar aquí. Wow, Sergi! L'última secció de la primera temporada. Wow! O sea, L'última pressió, secció de la primera pressió, eh? temporada o de l'única temporada, això encara ho hem de decidir. M'agrada perquè realment podria ser una bona campanya de màrqueting, en plan, uau, pot ser l'última temporada, oh, tinc que escoltar l'últim capítol. Doncs pues no, tornem a estar aquí, saps? O sea, Aquí és estem com... donant per sang. Això és com els grups de música, estos, que no omplen com a concerts i cada 2 anys anuncien que se retiren, saps? Exacte, després tornen perquè o potser a algú li falta pasta i ho han de fer, o vale, ara ja podem Sí. generar nostàlgia i tornem. És una mica la mateixa història, Sí, però blanc sí, cutre. sí. Sí, exacte. Sí, perquè nosaltres no som cap grup històric, no som res d'això. Tot s'ha de dir. De Però moment. bueno, de moment. Però bueno, has fet bé l'entrada aquesta de qui es retira dels grups i de tocar nostàlgia, perquè precisament parlem de nostàlgia amb l'arribada de la tercera part, que suposadament bueno, tanca la trilogia, no sabem si es tanca tota la saga, però Jurassic World Dominion, la tercera part de Jurassic World, la sisena pel·lícula que va començar fa quasi 30 putos anys en Wow. Jurassic Park en el 93, una pel·lícula que els seus efectes especials no han envellit, són una puta meravella, És brutal, és brutal. i que gràcies a aquesta pel·lícula hi ha hagut una generació monumental de paleontòlegs i paleontòlogues que ens han aportat a tots els avenços que ha tingut aquesta disciplina científica, aquesta ciència, en els últims 30 anys. O sigui, ara sabem que hi ha dinosaures amb plomes, podem arribar a saber inclús el seu color. Sabem que dels dos tipus de dinosaures, els saurisquis, que és on hi ha triceratops, iguanodons, anquilosaures, estegosaures, tots els teòricament herbívors i de quatre potes, per una banda, aquest és un llinatge que es va extingir, però per l'altra banda,
que és on hi ha els carnívors de dos potes, més els coelilargos, tot el que són els sauròpodes, brachiosaurus, diplodocus, apatosaurus, etc. Aquesta part són els anomenats ornitisquis, i dels teròpodes, que són els carnívors de tota la vida, els triceratops, velociraptors i companyies, encara estan vius. Perquè els ocells són dinosaures. Vale? Uau. Que quedi clar. Els dinosaures no s'han extingit. Són ocells. Un no estava mort, estava de parranda una mica, no? Sí, exacte. Ara, reconec, o reconeixem tots, que és una bajona veure un pardal o veure un pollastre i dir que ell és un dinosaure. Claro. T'imagines el T-Rex superpotent i, a més, aquell crit que et foten a les pel·lis de Jurassic Park que fa... Al final, sí, que és com... Yeah, uau! I després una gallina que ni tan sols sap on picar, que pica en terra, que cagas de pedres. Sí, exacte, et fallen. És estúpida. Sí, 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 absolutament. Llavors, sí, és una bajona com han acabat. Suposo que d'aquí han vingut aquestes pel·lícules d'imaginar com serien els dinosaures si els tinguéssim entre nosaltres. I això és, en principi, el punt de partida de Jurassic World Dominion. Suposadament els dinosaures es van escapar, bueno, se'ls va treure de la illa de Nublar, que ja no existeix, i campen pel món sense control, diguem-ne, com una espècie a més. Que hagués estat bé, com a crítica, sense fer spoilers, explorar més el conflicte aquest o la relació entre els ecosistemes i les noves espècies que hi arriben? Sí. Que la pel·lícula és entretinguda? Sí. Que tira molt de nostàlgia? Absolutament. Vale? Això no... No hi ha volta de full. És així. Llavors, partint d'aquí, quin és l'impacte, o quin podria ser l'impacte d'aquesta desextinció, de posar els certs animals nous, que fa milions d'anys que no hi eren, en uns hàbitats que ara no són els seus, són absolutament diferents, i hi ha altres espècies que ocupen els mateixos nínxols. Quina competència hi hauria entre espècies? Entre posant per cas triceratops i elefants, es farien competència? O generarien manades mixtes, com a vegades es veu en segons quines zones d'Àfrica, que hi ha búfals, hi ha zebres, hi ha antílops, i estan tots més o menys allà, barrejats entre cometes. Podrien conviure aquestes dues espècies? O és interessant, eh? És molt interessant, això. Es farien competència i una desplaçaria l'altra? O, pel contrari, acabarien sent una espècie invasora i els velociraptors potser es carreguen tots els herbívors i tots els mesodepredadors que pugui haver-hi, i ens quedem sense llops, i deportament ens quedem sense linx, sense conills, sense guineus, sense rates, sense res. Imagino que, perquè dius, la pel·lícula no tractava aquests temes, no? No, els podria haver tractat molt millor, però sí que hi ha el punt de l'efecte de l'edició genètica en una espècie i el seu impacte o el risc de desastre ecològic. Mm-hmm. Això sí que el treballa. Vale. Sí, de fet, el missatge ecologista hi és present gairebé en tot Jurassic Park, en el fons. L'únic que és una mica posat un calçador. Yeah. Però el missatge hi és. Llavors, clar, el punt és, hi hauria espècies invasores? És a dir, hi hauria potser, o sigui, si no és el velociraptor, però potser alguna altra espècie que es pugui convertir en alguna plaga? O, per altra banda, podrien aportar uns serveis ecosistèmics que ens serien útils? Que potser és el que es vol plantejar amb el mamut a Sibèria. El mamut, ja no estem parlant de dinosaures, estem parlant d'uns éssers que van morir ja no milions d'anys, sinó fa milers d'anys, amb fòssils, restes que s'han trobat preservant teixits orgànics, en el cas del mamut, cosa que pot permetre recuperar ADN, perquè si no l'ADN es va degradant amb el temps i quan es converteix en pedra, que és un fòssil ja, és quasi impossible. O sigui, sí que s'han vist, s'han trobat, s'han arribat a trobar en esquelets molt ben preservats de dinosaures, teixits orgànics o teixits tous, restes de teixits tous, que serien col·làgen, o sigui, lligaments, coses així, podria haver-hi alguna cèl·lula, potser d'allà es podria extreure ADN per poder desextingir un T-Rex, un velociraptor o un triceratops, no ho sé. Clar, perquè a la pel·lícula més... A la pel·lícula ho fan d'una manera que no és viable. Clar, que diuen, no, metemos ADN de tal... Sí, però a més... No, o sigui, parteixen de... O sigui, clar, és que, de fet, partim de la base que no són dinosaures, són éssers híbrids. Per què? És un mosquit que pica a un dinosaure, li extreu la sang, aquest mosquit al final queda envasat en àmbar i es fossilitza amb l'àmbar, amb la resina solidificada i mineralitzada, i d'aquell mosquit li extreuen la sang per trobar les cèl·lules. Que en el cas de
pel que se sap de bueno, per rèptils i ocells, els seus glòbuls vermells sí que tenen nucli, no com en els mamífers, que en els mamífers llavors seria impossible. En els rèptils i les aus seria factible, amb el qual potser un dinosaure es podria arribar a treure. Jaque mate, no... jaque mate mamíferos. Sí, sí, en aquest sentit, però no és, realment no és viable, la fórmula aquesta no és viable. A més, que estaria tan degradat que, com fan a Jurassic Park, hauries d'omplir aquell ADN amb ADN d'altres éssers vius, que el que aprofiten a Jurassic Park, en general la primera, és amb amfibis. Motiu pel qual les femelles poden reproduir sense necessitat de mascle. La partenogènesi, que és bastant habitual en alguns rèptils, en peixos és també habitual, en insectes molt habituals, i en alguns amfibis també. No necessiten mascles. ¿Vale? Punt pel feminisme. Animal, en aquest sentit. Però bueno, sí, que el punt realment per recuperar una espècie seria tenir el teixit orgànic amb prou bon estat com per treure prou material genètic. ¿Vale? És a dir, sobretot si es tenen exemplars com a... dels últims exemplars que es van morir, els tenim en museus, etc. Ja sí que se'ls podria treure prou material, que es vol intentar amb el colom missatger que es va extingir als Estats Units. De fet, es deia que n'hi havia tants que quan volaven en migració podien tapar el sol. Uau. O sigui, eren... I clar, els caçadors simplement tenien que disparar cap amunt i que... Algun tocaven. Algun tocaven per collons. Era... O sigui, la imatge aquella típica dels bancs de peixos que sembla sí, que sí, són sí, sòlids, doncs això. Era, realment es veu que era espectacular. Aquí a Espanya es va intentar amb la cabra pirinenca, el Bucardo, l'últim exemplar que es deia Cèlia, es va morir el 2000, i just abans, una mica abans, que se li van extreure òvuls i diversos teixits, o sigui, cèl·lules de diversos teixits, per poder tenir material per poder-la clonar i salvar l'espècie. S'ha intentat un parell de cops, però no ha funcionat. Llavors, aquest seria, ha sigut el més a prop que hem estat de desextingir una espècie. O en aquest cas era una subespècie de cabra de muntanya, però ha sigut el més proper, i s'ha fet aquí a Espanya. Però bueno, el que té més esperança del que es voldria fer és el mamut, perquè com a serveis ecosistèmics diuen que Sibèria podria ajudar a minimitzar els efectes del canvi climàtic. Per què? Perquè amb el desgel queden molts de pastos allà oberts, això també és veritat, però el que fan, el que s'ha vist que podrien fer els mamuts és que ajuden a compactar el sol. I com que estan acostumats a climes freds, poden ajudar a mantenir compacte el permafrost i evitar el seu desgel, evitant l'emissió de grans quantitats de metà que hi ha acumulades en aquells terrenys i que es deixarien anar si es desfés el permafrost. El permafrost és una capa de sediment, de terra, congelada. Vale? I aquí ve el nom. Perma, que... sempre frost, sempre congelat. Exacte. I perma perquè és el sinogueu en llatí o en grec que significa sol, significa terra. La permacultura és la cultura del terra. O sigui, el tractament... No ve de permanent. Hòstia. Bueno, que potser de permanent ve del terra del sol, perquè el sol sempre hi és. No ho sé. Sol amb accent, eh? No sol de l'astre. Però bueno, que potser els mamuts podrien tenir una funció semblant. I amb els mamuts el que s'hauria de fer és acabar d'omplir aquesta mica d'ADN, si no és complet, amb elefant asiàtic, que és el parent més proper, i s'implantaria l'òvul dins una femella d'elefant asiàtic. Amb el qual ja seria un mix, realment, ja seria un híbrid, perquè tindria l'ARN mitocondrial de l'òvul del mamut. M'he posat molt tècnic, ja ho sé que avui és poc, en aquest sentit és un poc divulgatiu, però bueno, que no seria un mamut pur, seria un mamut asiàtic, diguem, un mamut mig elefant. Sí, per als adolescents que estan a casa, escoltant-nos, seria com mezclar, jo què sé, vodka, Coca-Cola i Mr. Jagger. Sí, bueno. Això és una barra... Sí, podríem dir-ho d'alguna manera així. Era per fer un exemple així. Sí, no, jo crec que no acaba de ser exactament igual, però, bueno, és igual. El que vull dir, que tampoc sabem si la família elefant asiàtic podria aguantar una gestació d'un mamut quan el mamut també era més gran. I la cria mateixa ja era més gran que la cria d'un elefant asiàtic. Però bueno, tornant llavors a la desextinció de dinosaures. Ah, cert. Sí, perquè partíem d'aquí. Si trobéssim la manera, deixem de banda l'ètica de si hem de jugar a ser déus o no per tornar espècies que ja s'han extingit.
Vale? Deixant de banda aquest, que és un altre meló que simplement el menciono però no l'obrim, el deixem allà madurant. Si volguessin, per el motiu que fos, tornar a la vida de dinosaures, el sistema de Jurassic Park no funcionaria. Per què? Quin... No, perquè és el que hem dit, que del mosquit, de la sang, Ah, tot, vale. no seria Disla, viable. vale. Com a molt seria mirar això, si amb les restes de teixit de tou, que és molt raro, però que en alguns casos ha quedat, es podria recuperar alguna cosa. Però que és francament improbable. El que podria tenir més sentit és anar a buscar els seus descendents, és a dir, els ocells. Els ocells tenen una gran part del seu ADN, seria compartit amb els dinosaures. Llavors, seria anar a buscar quins són els trets que farien que un ocell pogués semblar un dinosaure. Wow. Quina diferència hi ha entre un dinosaure i un ocell? Perquè sabem que els dinosaures tenen plomes i que caminen a dues potes, almenys els més propers als ocells, els gasteròpodes. Què han d'afegir? Dents, cua òssia, no cua de timó com tenen ara de plomes, sinó cua òssia, i urpes a les mans. Es podria buscar en l'ADN dels ocells quins són els gens que controlen per això i buscar els ocells més antics i veure com ha evolucionat, aviam si seria possible recuperar aquestes restes. Però això, i amb això tancaré, l'únic que aconseguiríem seria un animal semblant al Pollosaurus. Llavors, és bona idea la desextinció? Jo crec que no. Bàsicament, perquè preferiria tenir, prefereixo, els T-Rex i els Velociraptors de Jurassic Park abans que tenir un Pollosaurus. Claro. La veritat, que segurament podria ser bastant patètic. Sí, seria... Temos de punts per a que sortigui malament la cosa. Molts, I molts. a més també és una I mica... a Jurassic Park surt malament la cosa. Sí, Sí. no... Com controles les espècies? Clar, però a més és com... Realment estàs fent, com el que dius tu, un híbrid i estàs com a, agafant, si ho dic bé, parxes per a fer una espècie o un individu a partir de trets de diferents espècies. Per tant, estàs més que Exacte. recuperar espècies, creant una nova espècie que té trets més antics i trets més moderns, igual. I que tires de clonació també, perquè si funciona, i la clonació encara no ha tingut resultats a llarg terme bons, perquè la Dolly, sí, la van aconseguir clonar, va créixer una miqueta, però es va acabar morint també prematurament. Amb la Cèlia, la cabra pirinenca que es va intentar aquí, el primer intent no va donar ous viables, el segon sí que es va portar un part i va néixer una cria teòricament viable, però es va morir als pocs minuts perquè no se li havien desenvolupat bé el sistema respiratori i va morir la pobra ofegada, la Uf, cabra. Va joder. ser molt angoixant pel pobre bitxo. Home, Va clar. viure uns minuts i ja està. Llavors, fins a quin punt la tecnologia ara ens podria permetre tenir alguna cosa viable amb una tecnologia que sí, és molt puntera, però encara li falten coses. Sí, i al final, Llavors, quin sentit i té? quin sentit? I Perquè quin sentit? ecològic no el té, o sigui, a nivell d'ecosistema... Que com a molt seria buscar ecosistemes que s'estan perdent, que perquè els hi falta aquella espècie Sí. clau, buscar un anàleg que hi havia en el passat o recuperar una espècie que recentment s'ha extingit. Ja. Que és el que s'intentava fer això amb el bocardo. Però que surti bé és un altre tema. I jo crec que tancant així, jo crec que ha quedat prou Vale. rodó el Podem tema. donar un missatge als oients, que és que si teniu un laboratori i esteu provant a fer clonacions i recuperar espècies antigues, penseu-vos-ho bé, perquè la cosa pot sortir malament. Podria ser com l'últim missatge de la burrada, no? Sí, exacte. Reflexionem-hi, sisplau. Reflexionem-hi. Amb això tanquem aquesta temporada de la borrada. Hem de fer reflexió interna de si seguim o no. Ja sé que ho hem dit ja diversos cops, però és així. Esperem que tot aquest temps... Bé, jo sé que tu i jo, Xavi, ens ho hem passat de conya, ho Sí, sento. la veritat és que sí. Això sí. Esperem que la gent que ens ha escoltat, almenys els que ens heu seguit habitualment, crec que si ens heu seguit serà perquè us ha agradat. Qui no ens ha seguit és, bueno, a saber per què no ho heu fet, però esperem que ho hagueu gaudit i en algun moment direm si tornem o no Sí, tornem. esteu atents Aquesta és la a les qüestió. xarxes, sí. Així que res. Moltes gràcies, Xavi, i Gràcies, moltes Sergi. gràcies a tothom que ens ha estat escoltant.
Una abraçada supergran als nostres oients i viuers. Per haver-nos aguantat durant tots aquests mesos i esperem veure'ns en algun altre moment. Que tingues un dia fantàstic, Sergi. Igualment, Xavi. Descansa. Adéu. Cuida molt. Adéu, adéu.